Pont de Sant Jordi. Aquest monumental pont es va inaugurar en 1931 i va ser crucial per a connectar el cor de la ciutat vella amb la nova zona de l'Eixample. La seva obertura va marcar un abans i un després en la història d'Alcoi. Es va dissenyar seguint els patrons de l'Art Deco i des del punt de vista constructiu va representar una novetat en utilitzar per primera vegada formigó armat encofrat. El Pont Nou, o Pont de Sant Jordi, s'ha convertit amb el pas del temps en símbol de la ciutat, passarel·la de trànsit i trobades, un mirador privilegiat de l'entorn natural i urbà. El llit del riu, urbanitzat per a prevenir les riuades ocasionals en èpoques de pluges intenses i convertit en un gran espai verd als peus del nucli antic, manté encara alguns vestigis de l'Alcoi industrial. Fàbriques assentades prop del llit del riu i estilitzades ximeneres que s'alcen cap al cel com a sentinelles muts. És, també, un mirador privilegiat del centre de la ciutat que ofereix una visió espectacular de l'escarpat urbanisme que la caracteritza.